Des del Servei de Ginecologia de l'Hospital Universitari de Bellvitge és un orgull per nosaltres treballar en aquest nou projecte, que és un projecte de compra pública innovadora, en el que treballem conjuntament dintre d'un programa FEDER i que ens ha de permetre realitzar tot un programa de recuperació ràpida i recuperació millorada de les pacients ateses al nostre departament, tant per ginecologia oncològica, com per patologia mamària, com per patologia del sòl pelvià. És un projecte que té tres potes fonamentals. La primera és aconseguir fer el màxim de mínima invasió a aquestes pacients per tal que la seva recuperació sigui més ràpida. La segona és treballar en tot un programa de preparació prèvia a la cirurgia, fer un programa quirúrgic adequat també a les necessitats estrictes de cada pacient, evitant tot tipus de recursos innecessaris i, per tant, aconseguint que la seva recuperació sigui més ràpida, que puguin marxar abans d'alta de l'hospital i que, sobretot, es puguin reincorporar de manera el més precoç possible al seu entorn social i laboral. Aquest programa, a part de la pota d'intentar fer quanta més mínima invasió millor, té per descomptat tot un treball en equip. És un treball en el que hem de treballar tant infermeria com metges, anestesiòlegs, els cirurgians, infermeria. Tots hem de treballar plegats per aconseguir que aquests pacients des del minut zero estiguin preparats per entrar en aquest programa de recuperació ràpida i, per tant, obtenir millors resultats. I a la vegada és molt important la part de la gestió. És molt necessari que nosaltres aconseguim recollir totes les dades de com estem fent el programa, que aconseguim a la vegada demostrar que tenim impacte, a on som més efectius, perquè una de les parts fonamentals del nostre projecte és aconseguir escalar després aquests resultats que nosaltres puguem obtenir a altres departaments, a altres serveis de l'hospital, a altres hospitals i pràcticament on sigui possible de l'Institut Català de la Salut o del nostre país per tal d'aconseguir que aquests resultats siguin extrapolables i que els nostres pacients se'n puguin beneficiar no només aquí, sinó arreu de tot el nostre territori.